Esteu, gràcies per haver vingut, gràcies per omplir el saló dels miralls. Esperem passar una bona estona parlant d'una obra realment excepcional, important i molt singular, perquè busca unes coses molt diferents del que acostumen a buscar a la gran majoria dels títols operístics produïts al llarg dels 400 anys d'història de l'obra, com és Electra. Jo el primer que us haig de dir, jo el que faré serà transmetre-us què és per mi Electra, tal com us hem dit, aquesta Electra concreta que es fa al Liceu, a més de l'obra, té un repartiment excepcional i per tant això la converteix en més singular encara. Però Electra és una obra singular per se, i és una obra singular, d'entrada m'agradaria dir-vos que és una òpera que al final és droga dura, emotiva pel públic. Si l'heu vista ja ho sabeu. És droga dura emotiva pel públic. Això és el que Strauss, quan la va compondre, va aconseguir impactar el públic el 1909 quan es va estrenar i segueix impactant el públic 100 anys després cada vegada que es veu Electra. És droga dura, però és droga dura emotiva perquè no és una emoció plàcida. Si nosaltres busquem l'òpera, essencialment per mi és emotivitat, és emoció. És que se m'emporti allò que m'estan explicant amb la música. Electra, sens cap dubte, és així, això. Des del minut 1 fins al minut 111, em sembla que dura 110, m'han dit aproximadament, una cosa així. No, una mica menys, m'han dit. Sí, una mica menys d'una hora i tres quarts. Ara bé, no, l'emoció, l'impacte emotiu que busca Electra no és un impacte plàcid. Electra busca trasbalsar el públic punxant el públic. Busca trasbalsar el públic angoixant el públic. Busca, no diria la violència, però sí una certa agressivitat amb la música que escriu Strauss, no només amb la música, sinó amb el tema, etc etc. Busca exactament això. Jo el primer que m'agradaria fer és fer-vos un paral·lelisme entre Electra i dues pel·lícules de cine. La primera és Apocalipsi Now, del Francis Ford Coppola. Apocalipsi Now és una pel·lícula que, quan tu la veus, a part d'introduir-te en el drama de la guerra d'una manera brutal, no només et genera un impacte emotiu fort per les escenes de violència física pròpies de la guerra, et genera un impacte emotiu fort també per la violència psíquica que hi ha en aquella pel·lícula, per la claustrofòbia en què viuen els personatges en aquella guerra del Vietnam. I et genera una angoixa, una inquietud que va més enllà de la que ja genera de per si una pel·lícula de guerra. Bé, aquesta angoixa, aquesta inquietud, aquest trasbals, és un dels objectius que persegueix Electra. La segona pel·lícula que us volia posar com a paral·lelisme és La llista de Schindler. Per què? Bé, La llista de Schindler, una vegada més, no causa en el públic un impacte emocional plàcid. Si tu vols un impacte emocional plàcid, vés-te'n a veure Pretty Woman, o vés-te'n a veure una altra pel·lícula, però La llista de Schindler t'ensenyarà la pena, el dolor i la indignació del tractament dels jueus per part dels nazis. Per tant, l'impacte que et farà busca això. Però m'agrada posar La llista de Schindler per un altre motiu. Per què és en blanc i negre La llista de Schindler? Si està produïda per Spielberg en l'època del color. Doncs perquè Spielberg no només busca impactar el públic argumentalment amb el que explica, sinó també formalment. És en blanc i negre perquè la negror, la grisor de la societat que està descrivint, la té també des del punt de vista formal. I no vol fer una concessió a l'estètica plàcida del color. El que estic explicant és una tragèdia negra i jo faig la pel·lícula en blanc i negre perquè la forma m'ajudi a traslladar el que estic intentant traslladar. Strauss fa exactament això també a Electra. No només busca generar-nos l'angoixa, la violència, aquest impacte emotiu fort i dur amb l'argument que explica, sinó també amb una sèrie de recursos musicals, d'orquestra, de cant, que ja en parlarem d'aquí un moment, que ho subratllen tot això. Naturalment també amb els valors que té Electra. Quins són els valors d'Electra? Bueno, doncs, la venjança, l'odi, l'assassinat, la violència psíquica, física i de tot tipus,
la obsessió malaltissa de la seva protagonista, i tot això motivat primer per un assassinat que no es veu mai en escena, i després per una relació paterno-filial de tipus gairebé amorós, o gairebé amorós sexual entre la filla i el pare, que és precisament el tipus de relació que va donar nom a un dels complexes que Freud, alemany també, descriu més escabrosos, que és el complex d'Electra, que és l'amor de la filla pel pare. Clar, tot això transmet Electra. Per tant, el primer motiu pel qual val molt la pena venir a veure Electra és perquè aquesta intensitat emotiva dura del minut 1 al minut 100. Tota l'estona. No hi ha ni un moment de descans. És constantment, constantment, constantment. I per tant, és com entrar en un túnel. El públic entra a l'inici, venim d'aparcar el cotxe, no sé què, i entrem en una situació que ens embolcalla i que ens dura 100 minuts. Ni un minut de descans. He llegit també en algun lloc que algú deia una altra de les virtuts és que és curta. Clar, no arriba ni a les dues hores. Home, clar que és curta. És que amb aquesta intensitat, si la fa durar 4 hores, ens fotem un tret tots a la sortida. Clar, és que ni 4 hores, ni 3, ni 2. Clar, sortim caçant mosques, com diuen aquí. Clar, clar que és curta. Ara, són 100 minuts, però quins 100 minuts? Quina intensitat? Quins recursos, no només argumentals? L'orquestra d'Electra és una de les orquestres més grans de la història de l'òpera. Em fa l'efecte que la més nodrida és Salomé, que la va estrenar 4 anys abans, el mateix Strauss. Però Electra hi ve al darrere. És una orquestra brutal. El tipus de cant d'Electra és allò que en diuen els italians canto spianato. És un cant aplanat, sense cap concessió a la floritura, amb uns intervals enormes, és a dir, del do al si, directe. Això, si ho posem en la intensitat de tota l'estona de l'obra, converteix en molts moments el cant en aguts i en crits, que a més reverteixen en l'efecte que estan buscant. Això és Electra. Per què diuen, és que Electra potser és una òpera difícil? No, no és que sigui una òpera difícil, el problema és que tu no pots anar a buscar a Electra el que vas a buscar a la Bohème, o el que vas a buscar a la Traviata. És aquest l'error d'inici. Ara, si tu vens al Liceu i et deixes emportar per tot aquest món, l'impacte emocional és tan gran o superior.